25 d'abril seguirem. En aquest 25 d'abril diferent, estrany, les valencianes no eixirem al carrer com fem cada any. No sonaran dolçaines i tabals. No baixarem a l'estació del nord de València per a plegar-nos com fem sempre. Però que ningú s'enganye. Enguany, com sempre, mantindrem la memòria ben viva. La memòria de qui som i la ferma voluntat de seguir sent en plenitud. Una plenitud encara llunyana, però cap a la que anem fent camí. Els que voldrien un país valencià, assolat i esborrat, una regió despersonalitzada, ja han perdut. Nosaltres no hem guanyat encara, però ells ja han perdut. Estem en el camí de la reconstrucció. En aquest camí tenim, encara, molts obstacles al davant. L'Espai País Valencià, creat fa 15 anys a Barcelona, vol ajudar a anar-los tombant un a un. Lluitem contra la desmemòria, contra la indiferència. Contra les fronteres internes i les barreres autoimposades. Lluitem per seguir sent. Les valencianes de Catalunya han sigut, històricament, el pont entre els nostres països. I ho volem seguir fent, amb més força que mai, perquè en el camí del poble valencià cap a la plenitud hi ha, necessàriament, el retrobament amb Catalunya. Enfortir les relacions és enfortir-nos nosaltres. És enfortir la cultura compartida i guanyar força per anar removent obstacles del camí. I és per aquest retrobament que té sentit l'Espai País Valencià. Encara estem lluny, és cert. Segles de distància i de divisions imposades no s'esborren en 2 dies. Hi ha ferides que encara estan obertes. Com la incomprensible manca de reciprocitat entre les televisions i ràdios pròpies o la feblesa de l'espai comunicatiu i cultural compartit. Però nosaltres sabem que el futur de totes passa per refer aquests ponts. Per fer present el País Valencià a Catalunya i per fer present Catalunya al País Valencià. Juntes som més fortes. Per això seguim i seguirem. Eixiu als balcons i somrieu, perquè guanyarem. Lladres que entreu per al mansà, no sou lladres de saquer, que ens poseu la cova en casa i des del llagó vermell, que ens poseu la cova en casa i